prendre la decisió de començar a treballar a Mercabarna, l'empresa familiar, quan fa 4 anys i mig jo vaig cursar dret i vaig fer l'examen per accés a l'advocacia, soc advocada, i quan vaig acabar la carrera vaig començar a treballar a un bufet, però just en aquella etapa la meva germana també estava estudiant una carrera, però s'ho va començar a compaginar amb Mercabarna. I ella, clar, ella és 2 anys més petita que jo. I ella ja quan estava a segon de carrera quan va començar Mercabarna, ella va decidir que acabaria la carrera perquè l'havia començat, però que ella volia seguir a l'empresa. Aleshores, el fet que ella escollís això, vull dir, molt jove i amb les idees molt clares i així, em va fer a mi potser pensar una mica de dir, hosti, realment tinc això, ho puc valorar, no? Sé que tinc aquests estudis que no m'aniran malament, al final el coneixement no sobra, però el fet que ella decidís quedar-se a l'empresa em va fer estudiar-me a mi l'opció i vaig dir, mira, ara vaig deixar el bufet, però en aquell moment les condicions de treball no m'anaven bé i vaig dir, mira, vaig a provar a començar a Mercabarna, a l'empresa, i sempre estic a temps de marxar. I quan vaig començar a l'empresa em va agradar molt, jo no em veia tant de cara al comprador com a la zona comercial com estan la meva mare i la meva germana, però sí que vaig poder començar a fer molts canvis interiors, jo soc més temes burocràtics potser des que vaig començar la carrera i vaig començar a millorar molts aspectes de temes administratius, comptables i sobretot temes legals que en aquell moment sí que és veritat que ara farà 4 anys la normativa europea tant en riscos laborals com en protecció de dades, tot això s'ha perfeccionat moltíssim i totes les empreses hem d'estar al dia amb això i gràcies a mi ho hem pogut instaurar tot molt bé i al final així ha anat tot.